bon dia. Si us sembla, comencem. Benvinguts a la 27a COP de xarxa social. En aquesta edició tenim, com sempre, el plaer de poder comptar amb una experiència pràctica que avui és la que ens exposarà Marisol López, del Departament de Cultura i concretament amb el projecte de Cultura Digital Catalanars, no, Marisol? Més o menys, ja ho aclariràs. Llavors, també hem fet una convocatòria precipitada que ara ens ho comentava ella, però no hem volgut deixar de fer els cops periòdicament i sempre que puguem, com que comptem amb la vostra predisposició, doncs a vegades us venim allò a correcuita que necessitem un cas pràctic, perquè l'anterior no li anava bé exposar-ho i ha anat prou bé. Jo volia fer una petita introducció en la part de presentació, que no m'ho descuidi tot. Sabeu que en els últims acords de govern de la Generalitat han estat monotemàtics gairebé, no? Circunscrits en l'àmbit de l'Aran, els penúltims, eren els últims. I aleshores n'hi ha un de concret que feia referència, doncs, a incorporar progressivament traduccions de la variant occitano-aranesa en els webs, o en l'àmbit web, àmbit digital, deia, més genèricament. I vam estar treballant-ho molt amb la idea inicial que pretenia, o que volia, el Departament de Cultura, i em sembla que la versió que n'ha sortit és prou satisfactòria pels interessos de l'ALEGAC i del col·lectiu de persones que, a més de la xarxa social, us dedica també a editar web, sou gestores del web, i només recordar-vos que el que serien continguts perquè sigui compatible l'acord de govern que ha tirat endavant l'executiu, nosaltres exigíem que respectés l'estratègia que l'ALEGAC tenim per al món web, per al conjunt dels webs que componen GenCat. Aquesta estratègia, em sembla que ja ho hem comentat amb algun departament, hi ha hagut algun departament que ja l'he començat a implementar, com és el cas de Justícia, doncs té a veure amb facilitar la traducció automatitzada dels webs. Nosaltres considerem, no sabem si estem equivocats o no, però considerem que l'experiència ens diu que les versions idiomàtiques, multilingües de webs, difícilment es poden mantenir a un ritme d'actualització trepidant, com a diria el món web, i som partidaris, doncs, d'incorporar eines que facilitin aquest procés d'automatització amb les corresponents versions idiomàtiques. Amb l'eina en què estem pensant, que de mica en mica, doncs, a mesura que sigui possible, doncs, anirem evolucionant el web perquè es pugui terminar, no conté, com cap de les altres eines que coneixem, la versió occitano-aranesa. Per tant, aquí hi haurà d'haver un treball, no sé si per part de cultura, de política lingüística, de tots plegats, perquè s'avanci en poder desenvolupar el mòdul d'aquest parell de llengües, no? O d'aquesta llengua, perdó. I, per tant, ens sembla que amb el redactat actual de l'acord respecte a aquesta estratègia, nosaltres hi anirem avançant i, en tot cas, això ha de ser compatible amb el que diu l'acord de començar a traduir algunes parts estàtiques o més, de contingut més protocolari o institucional, que circumscriuríem en els webs de govern i de president. A la part de servei, que és el que som, GenCat som servei per sobre de tot, la versió aranesa l'estem portant a terme, i això ho recull també l'acord de govern, en la part informacional de tràmits, no? Allà, en tota la part de tràmits GenCat, on comuniquem, doncs, com tramitar, sobretot per aquells tràmits, com diu l'acord de govern, també, que afecten l'àmbit territorial de l'Aran, però també, doncs, ens hem posat en contacte amb tots els webmasters i amb els responsables dels departaments
perquè en el cas dels, sembla que són els 10 tràmits més visitats de GenCat, doncs també puguin tenir la corresponent versió aranesa. Les coses van per aquí. En el cas de xarxes, el que diu l'acord de govern és que aquells continguts que afectin expressament l'àmbit de l'Aran, doncs s'han de procurar fer-los també amb la corresponent versió occitana aranesa. Què més diu? També la part de publicitat institucional digital que afecti l'Aran incorporarà la versió aranesa. I per fer-ho possible, arbitra uns grups de treball que estaran coordinats i liderats per la Direcció General de Política Lingüística, que establiran un calendari per anar fent aquests preceptes o aquests acords que us deia, per anar-los inventant progressivament. Em sembla que és un text, és un acord que es pot complir perquè l'estem complint i que és compatible, com has començat dient, amb l'estratègia que tenim de no volem entrar en... Entenem que hi ha webs que tenen versions idiomàtiques que les esteu traduint manualment i això ho haurem de fer compatible amb aquesta estratègia més general, que us deia, de la DGAC, que anem impulsant de mica en mica, que hauríem de començar a facilitar la possible traducció automatitzada dels continguts. Penseu que és objecte de preguntes parlamentàries, de moltes discriminacions. És un experiment tan bàsic com que moltes vegades nosaltres, quan som visitants d'altres webs que haurien de ser multilingües, ja partim d'una posició que mai està completa i sempre acabes anant a raure a la versió inicial idiomàtica d'aquell web. I no posaré exemples d'aparells de llengües perquè tots els tenim ben fresques, no? Per evitar, com que estàs fent un tràmit personal i que t'interessa molt, doncs caure en aquell contingut desactualitzat. La millor manera per evitar això, creiem que és doncs, que això ho faci una màquina. Que hi ha versions premium que ho estan fent cada vegada més bé. I fins i tot es poden adaptar al registre i poden aprendre del nostre context cultural i lingüístic. Després, si voleu, em pregunteu, no és cap novetat, hem entrat en una mena de tsunami electoral i només us volíem refrescar aquelles indicacions que ja havíem donat en altres contextos electorals referides a les xarxes socials, però que es poden estendre també a qualsevol dels altres canals de comunicació digital, que és que en període electoral, evidentment, no es pot fer publicitat dels projectes que han reeixit d'èxits que podem considerar de caps inaugurats, de biblioteques reformades. Això es restringeix, lògicament. Nosaltres no suplirem les indicacions que us donaran les vostres assessories jurídiques, però sí que fem notar això, no? que intentem aplicar la lògica de dir que el que podem continuar informant des de xarxes i des del món web és aquella informació bàsicament de servei. I aquí entenem des de convocatòries de processos de preinscripció, que he vist abans el marc aquí d'universitats, o escolars, o l'activitat normal que tenim com a administració. La nostra web i el nostre àmbit és un àmbit de servei i per sobre de tot no hem de deixar de donar-lo. Però hauríem de tenir en compte això, no? Que no fer publicitat baldera, sobrera de coses que ara no toquen i tampoc, sobretot, la instrucció que s'han d'arribar sempre és que les expressions que puguem fer servir no siguin coincidents en formes de slogans o de consignes que pugui tenir algun opció política o que participin en el procés electoral. Una altra novetat és que hem tret la versió anglesa de la guia de visualització de dades. Ens l'estaven demanant insistentment, la versió anglesa, l'àmbit sobretot universitari, i us demanaríem de fer-ne una difusió molt gran. Això no és
això entra dins la lògica de servei, com que us estava comentant, en la nostra activitat diària, saber com hem de comunicar a través de les dades, com hem d'expressar un servei o com hem d'ajudar a la gent perquè pugui triar, dèiem, en la presentació de la guia, perquè pugui prendre la decisió més adequada davant d'una situació o davant d'un problema. I pensem que aquesta versió anglesa hi contribuirà moltíssim, i ens projecta aquesta activitat de servei doncs, més enllà del nostre àmbit de cada dia. Estem fent també la versió castellana, un camp que amb la propera còpia ens la podem anunciar. Aquí heu vist la bildi, si voleu accedir directament. I també us anunciem que amb el Gent Cap Gran hi ha un seguit de canvis. El Gent Cap Gran ja sabeu què és perquè ens volem parlar a cada cop. Però aquí el més gran és que hem incorporat les dades d'Instagram i de YouTube. També que hi ha un canvi de proveïdor, quan sigui oficial, per més que ja hem anat comentant en el departament, però quan sigui més oficial ja es comentarà. I doncs comptem també que ajudi a donar un impuls al desenvolupament d'aquesta eina que nosaltres hem considerat nuclear per l'estratègia d'atenció ciutadana. El Gent Cap Gran ens permet visualitzar el directori de xarxes d'una manera molt més precisa i exacta de la que hem vingut fent fins ara. Sabeu que el directori de xarxes el teníem classificat temàticament i per departament o per unitats orgàniques i que l'alimentàvem manualment. El que no sabeu és que era un punyat, era un rotllo. Llavors, el que ara no ens hem de deixar de preocupar per aquestes feines que pot resoldre doncs, una aplicació, no? Mitjançant una consulta contra el Gent Cap Gran ens exposa doncs, quins perfils, quins comptes, quines bústies de xarxes doncs, tenen els diferents àmbits de la Generalitat. Properament, vosaltres, els gestors web, rebreu indicacions o explicacions a la DGAT sobre com heu de fer per particularitzar la consulta al Gent Cap Gran, contra el Gent Cap Gran, perquè apareguin o per fer aparèixer en el vostre web la part de directori que afecta el vostre àmbit departamental, la unitat o organització. D'acord? No cal que repliqueu en el vostre web tot el directori conjunt de la Generalitat, sinó que podreu fer una consulta de la vostra xarxa, del vostre perfil. Em sembla que és un franquet i que ho hauria de saber. Sergi, si vols continuar, sisplau. Sobre el tema de WordPress, us vam informar a la darrera trobada que s'havia aprovat ja la migració a perfil business. L'última trobada va ser el desembre, encara no hem pogut migrar perquè hem tingut problemes amb el proveïdor que s'ha declarat en fallida. O sigui, ara el que fa ús del directe. I bueno, ara està sentit i mirant com es pot recuperar i com fer un nou encàrrec per migrar els blocs al business. En paral·lel també estem treballant ja amb la plantilla. Un dels punts forts que tindrem o de les millores que tindrem quan canviem de pla és que podrem tenir plantilles personalitzades pels blogs. Ara només podem agafar plantilles que ja estan a WordPress i fer-hi petites adaptacions, podrem crear una plantilla nova, que això estem treballant, i a més també integrarem amb Google Analytics. Integrarem el blog Google Analytics. Però això esperem que sigui el més aviat possible, hauria d'estar fet ja fa uns quants mesos. I això també afecta a l'alta de nous blocs, no veig ara l'Oriol. Tenim una aula de l'Institut Català de les Lletres pendent de fa també unes quantes setmanes, doncs el problema és aquest que ara la burocràcia seria molt fàcil si tinguéssim nosaltres una targeta de crèdit i fer la compra directament, però com no podem, estem esperant. També, durant aquest temps, hem fet un petit canvi, no sé si us heu adonat,
la gestió dels canals aquí seguim des del Twitter de GenCat, hem passat a seguir només els canals oficials de la Generalitat per diferents motius. El primer, per augmentar la visibilitat dels canals aquí seguim. El segon, per facilitar la coordinació entre els canals oficials. Per posar un exemple, durant, si seguim els canals oficials, sabem una mica el que està passant en el context de la Generalitat i així evitem que quan hi hagi un accident de tren, doncs que s'estigui publicant informació sobre l'accident, altres comptes no estiguin publicant altra informació o com a mínim siguin conscients del que ha passat. També ens hem decidit per això perquè per aprofitar que ja no cal seguir mútuament per enviar missatges directes, en principi tots els comptes ja estan configurats amb aquests paràmetres, que qualsevol persona pugui enviar missatges directes als comptes de la Generalitat. I l'últim punt, que segurament és un dels més importants, és per evitar seguir canals inapropiats. Ens trobàvem en algun cas que seguíem un compte inofensiu o que no pot tenir, no té cap connotació, amics de les carpes de Banyoles, i aquest compte es reciclava al cap d'uns mesos, al cap d'un any, al compte d'un partit polític. I llavors rebíem preguntes parlamentàries. Com és que la Generalitat segueix aquest compte? Per evitar aquests maldecaps i per estar constantment revisant, vam optar per aquesta solució. Això són les pautes que fem des de GenCat. Hi ha més d'un perfil oficial que també segueix unes pautes similars. No són indicacions impositives, són simplement suggerències de com ho fem nosaltres per si voleu adaptar-vos. El tema de la publicitat, hem estat parlant amb la Direcció General de Difusió i per tal de coordinar les campanyes de publicitat, el que farem és vehicular totes les campanyes publicitàries en xarxes socials a través de la seva direcció general. Bàsicament el que s'haurà de fer és contactar amb ells i llavors donar d'alta a l'anunciant, perquè en la majoria dels casos no podem contractar tampoc la publicitat directament, sinó ho hem de fer a través d'una agència externa, i donarem d'alta i donarem de baixa a l'anunciant a l'inici i al final de la campanya. Hi ha dos motius principals. El primer és perquè les campanyes publicitàries a les xarxes socials van amb subhasta, o sigui, com més gent vulgui fer una campanya destinada al mateix públic en un àmbit geogràfic similar, doncs més car és el preu, i ens trobàvem que a vegades estàvem competint diferents canals de la Generalitat amb campanyes. Per tant, estàvem pagant més per descoordinació. Si ens coordinem una mica, tant tindrem un estalvi econòmic com també tindrem una major visibilitat. Si estem competint en el mateix moment en públics similars, doncs ens tapem nosaltres mateixos la pròpia visibilitat. El Flickr, que ha estat motiu també de diverses preguntes en les últimes setmanes. Flickr va anunciar que tancava, bueno, que limitava el nombre d'imatges pels canals gratuïts, i de l'última setmana va limitar el nombre d'imatges als canals gratuïts, però les imatges que tinguin llicència oberta, Creative Commons, de domini públic, les mantindria, no les esborraria. Per tant, aquí hi ha un petit marge, però també hem de tenir present l'ús de Flickr, que l'hem d'entendre com un ús de publicacions d'imatges a vegades temporal o momentànies, més que no amb un arxiu de totes les imatges que tenim, que per això hi ha altres canals, eines, que no ens afecta a nosaltres, però de mantenir l'arxiu de tots els continguts històrics. I ara vaig molt ràpid, unes novetats més generals. Twitter i Facebook han engegat més mesures per fomentar la transparència, les campanyes publicitàries,
i a la gestió de les pàgines. Aquí també ens ha fet alguna consulta d'algun editor que ha vist aquestes notícies i diu, ara veurà la gent qui som, que estem darrere les pàgines. No, no ens preocupem de moment. El que fa Facebook és citarà o nombrarà públicament els països des d'on es gestiona les pàgines. En el nostre cas, si una pàgina té un editor d'Estat espanyol, un editor de Romania, doncs dirà, aquesta pàgina està editada des de l'Estat espanyol i des de Romania, però no donarà les dades de la pàgina. Això ho fan per fomentar la transparència i perquè sàpigues des d'on es gestionen les pàgines, i alhora també han llançat iniciatives, tant Twitter com Facebook, per fer més transparents les campanyes publicitàries. Sobretot en períodes electorals, es van trobar en el període del 2016 que s'havien fet servir els anuncis en aquestes plataformes de manera intel·ligent o, diguem, poc honrada, i el que han fet per intentar evitar això és mostrar qui està pagant quanta publicitat. Hi ha unes pàgines que us passarem ja el link per correu, que tu entres i pots mirar aquesta pàgina de Facebook en concret, quines campanyes publicitàries ha fet. I te llista tots els continguts, pots veure fins i tot l'impacte, la segmentació geogràfica, per fer-ho més transparent. De moment, només està disponible per campanyes publicitàries i organitzacions polítiques de Brasil, Estats Units, i Regne Unit i Índia. Però ara que tenim aquest període electoral a tota Europa i en el nostre cas també, doncs imaginem que activaran també per altres països aquestes opcions. Un altre tema que ha canviat Twitter és que ha bloquejat diferents aplicacions per gestionar el seguit de servidors per evitar el seguiment massiu que fomentava el follow-up. Jo segueixo 10.000 usuaris, me'n segueixen 2.000, els 8.000 que no em segueixen els deixo de seguir, n'he guanyat 2.000 i vaig fent aquesta tècnica per guanyar seguidors. Doncs Twitter ha bloquejat, ha tallat l'accés a l'API a totes aquestes aplicacions que fomentaven aquest creixement accelerat de les audiències. I finalment, això són novetats d'aquesta última setmana. Facebook ha anunciat uns canvis o un full de ruta pel proper any bastant important a la seva plataforma. Quan parlem de Facebook, volem dir WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger, a més de Facebook, de la plataforma del logo blau. I entre aquestes novetats va anunciar que volia integrar la missatgeria de WhatsApp, Instagram i Facebook Messenger. O sigui, tu des de WhatsApp podràs enviar missatges a Instagram i de la Facebook podràs enviar a WhatsApp, etc. I bueno, això ens pot provocar un allau més gran de consultes a nivell d'atenció ciutadana, a nivell individual de privacitat, és fer molt més gran el control que té aquesta empresa sobre les comunicacions. I també va anunciar que en aquest gir estratègic que també vol fomentar la privacitat de la informació que ens compartim. Això significa que les pàgines donarà menys rellevància als continguts públics, sinó que fomentarà els continguts privats. Ara ja passa en part, si tu fas una publicació a Facebook de manera orgànica, arriba a un nombre molt limitat de la gent que segueix la pàgina, si vols que arribi tots els teus seguidors una mica més, has de pagar. I ara, a la pràctica, Facebook ja està duent a terme aquestes mesures i si no pagues, el que publiquis a Facebook pràcticament ho veu menys un 10% de la gent que et segueix. Veurem com van els canvis, però van anunciar que serien bastant propers, o sigui que pel 2019 esperem bastants canvis en tot l'ecosistema Facebook. Si hi ha alguna pregunta abans del cas pràctic, si volem comentar. Sí, jo, el cas que ho anirem d'acció,
El que has comentat de les campanyes publicitàries, en aquest cas a nivell, entenc que és a... Has parlat de xarxes socials, entenc que és a nivell de Twitter i de la resta, també pot ser Instagram, etc. També, si nosaltres podem ja fer campanyes, quins canvis haurem de fer? Haurem de mirar amb el tema proveïdor, perquè una cosa que ens va demanar la Direcció General de Difusió és que s'havien trobat casos que quan es canviava el proveïdor hi havia campanyes que seguien llançades o que se solapava. O fins i tot hi havia proveïdors que havien engegat campanyes abans de que els hi toqués, i el que volen és tenir una mica el control dels proveïdors, de centrals de mitjans normalment, i donar els accés només quan tinguin ells la campanya activa, per que no es colés. Però en el vostre cas hem de mirar també per la relació que teniu amb la Generalitat. Sí. No sé... No sé si aneu via difusió vosaltres, Guillem. Això és el que hauríem de conèixer per la resta d'organismes en què les campanyes s'habiliten a través de les centrals de mitjans, a través d'un concurs, d'homologació, etc. És el que ha explicat el Sergi, no? Però si de cas després comentem o ens comentes si vosaltres aneu per aquesta via o en teniu una de més particular, i veure com us podem ser útils, eh? Com us podem assessorar. Us sembla? Perfecte. Més qüestions? Hola. Donareu indicacions sobre a qui seguir des de les xarxes? Perquè ara és un popurri, és una acumulació de gent, llavors he vist que vosaltres ja heu decidit fer seguiment només de canals oficials. Hi ha alguna indicació o simplement cadascú? Nosaltres, bueno, com hem dit abans, nosaltres expliquem el que fem, incorporem a la guia, però entenem que també hi ha comptes que, per exemple, han de seguir mitjans de comunicació o que poden seguir altres tipus de canals. Però sempre com a suggeriment, no com a imposició o com a norma. I aquí hi ha una cosa, Sergi, perdonem això, que no hi hem insistit prou, no sé si se m'ha passat per alt, el tema de la publicitat creuada, que dèiem, clar, si només que nosaltres tinguéssim en l'òptica quan publiquem o quan algú està publicant que som, quan som 300, 400 perfils de xarxes socials amb els diferents mitjans, de poder aprofitar tot aquest potencial per donar suport a venien campanyes estacionals, abans que dèiem de les matriculacions, o venien interior llança o bombers, les campanyes contra incendis, o un tema de seguretat. Ho fem quan hi ha esdeveniments que sobresurten sobre manera, però si ho incorporéssim a la nostra pràctica habitual seríem bastant més forts, ens sembla. I volia dir una petita cosa, abans que s'ha incorporat en el nostre equip la Maria Cortés, que venia del Tancat, i com que la resta de gent no la coneixíeu... El tema d'un followejar, penseu si ho podem fer, perquè clar, nosaltres al començament vam seguir molta gent que ens seguia perquè necessitàvem una mica també de grups i de... Feia veure com agraïment perquè ens fes confiança al començament de tot. Ara estem seguint a gent que realment no publiquen res relacionat amb el tema. Jo pensava fer neteja, no? Perquè podem fer-ho viable, que ampliï els programes aquells. Però començar a flowejar, penseu que la gent això es pot anar malament, no? No, en sèrio, hi ha gent que, la Generalitat de sobte et deixa de seguir, doncs és com... Hi ha gent que s'ho pot arribar a prendre malament, però també va amb la personalitat de cadascú. Jo, si una persona que segueix a 10.000 persones em segueix, sé que no llegirà mai el que jo publico. Vull dir, feu algun avís de... Estem fent neteja amb el canal? No. No, és com allò, estem aquí pintant i estem malament. Però també entenc que cada compte és diferent i potser és de gent que s'obtaria més, però potser és del vostre, potser té sentit. Serà un blanc. Bueno, ara que ja ha començat, la Marisol ens presentarà el cas pràctic de cultura digital, que s'ha de fer molt bé, i després la podrem escriure a preguntes. Aquell llet, no?
L'última vegada vaig ser aquí estava parlant de videojocs. O sigui, la meva vida en aquesta sala és el friquisme total. Bueno, primer, gràcies per venir. Jo no pensava que hi hagués gent que s'interessa. O sigui, seguiu-los tots perquè llavors es notarà que hi ha interès pel compte aquest. I gràcies per aquí els organitzadors, Jordi. Pues gràcies per convidar-nos a presentar un cas pràctic, és, això està clar. Bueno, també espero que amb els vostres comentaris ens ajudeu a ser, diguem-ne, més eficients o a veure quines coses no estem fent prou bé i hauríem de canviar. No? El blog, comencem pel blog, que és el gruix, diguem-ne, surt d'una necessitat, no va ser una idea de volem fer això perquè sí, sinó que va sortir. I ara veiem una imatge que és com antiga, però no té tants anys. Surt del tema de la creació de l'àrea i de la necessitat de fer un pla. Aquest projecte està dintre d'una institució, que és l'Institut Català de les Empreses Culturals. És una institució del Departament de Cultura que s'encarrega de les empreses. Per tant, empreses de teatre, festivals de música, editorials, galeries d'art, tot aquest món que no és els creadors, sinó que són les empreses que ajuden els creadors a arribar al públic, no? Aquest punt una mica intermig. Nosaltres som una entitat pública i teníem aquestes àrees sectorials que s'encarregaven cadascuna d'un sector cultural, un tema tal com havia anat, diguem-ne, des del segle passat, un funcionament dedicat cadascuna al seu sector. A part d'unes transversals, una que s'encarrega de temes de mercats i internacionalització, una que s'encarrega de captació de públics, creació de públics per la cultura, i una que està treballant més pel tema de la formació i en donar eines financeres a les empreses. En un moment donat vam tenir un director general que venia d'un món dels videojocs i del tema de la tecnologia i amb el que ens coneixíem, jo sempre ho explico així, els que em coneixen ja sabeu com explico les coses, ens coneixíem de fer el friki, de passar-nos mangas i de parlar de videojocs, i quan va entrar va dir el món no em perdonarà, que és una mica dramàtica, però ja m'entenem, que no creï alguna cosa, que no treballem en aquest tema més de la innovació, i va crear aquesta àrea, i ja la friki que havia parlat era jo. I llavors, per no començar a fer activitats sense nord, el primer que vam fer va ser crear un pla. Llavors, dintre d'aquest pla, de què ens vam adonar? No? Bueno, us passo una mica quins són els objectius del pla. Que era, us estic dient un pla 2014 on, per exemple, la realitat virtual no hi era. Perquè en aquell moment la realitat virtual no sonava. O sigui, el món de 2014 en ara ha canviat terriblement. N'hem fet un altre i jo ja estic pensant en fer el tercer. On ens va portar tot aquest pla? No? Que es diluïa, bueno, s'organitzava amb aquestes accions, tipus d'accions. Moltes de les coses que ens sortien aquí anaven a donar visibilitat i a donar eines, tant a visibilitzar el que les empreses culturals catalanes estaven fent en temes de tecnologia i cultura, com a fer una mica de bany de què està passant a fora, quines coses estan passant que pensem que les empreses haurien de saber. Per tant, hi ha una part que sí que fem què és el que està passant aquí, però ens agrada molt fer què és el que hauríeu de saber. I això obre molt el mental, perquè vol dir que no només parlem de cultura, parlem molt de tecnologia, perquè pensem que la gent ha de saber, ara és un tema que està superat, però al principi, per exemple, parlàvem molt dels cotxes autònoms, o parlem d'Elon Musk i anar a Mart, perquè creiem que les empreses culturals han de treballar sabent això. I ara, deixem-me que em posi apocalíptica, sabent que si algun dia hi ha vida a Mart, algú haurà de crear cultura a Mart. I que, sí, ja ho sé que és apocalíptic, ho sé, però com seran les biblioteques? Com seran els concerts. Llavors, aquesta mirada ens ha portat a fer una cosa que és com bastant, diguem-ne, trencadora o diferent. Parlem molt poc de nosaltres mateixos, no som la veu del Departament de Cultura, i l'ISEC té una pàgina web on l'àrea té un espai i on hi ha el que l'àrea fa. Aquest blog, que és aquest, és una mica més de parlar del que està passant en altres mons.
Al començament, el primer que ens va costar, i això és un comentari el que respecta amb aquests objectius que us he explicat, era com escriure, quins continguts fer i com escriure. Llavors, clar, al principi la tendència que tots teníem era escriure, diguem-ne, informes administratius. Del 23 al 27 de març tindrà lloc a tal lloc la 8a edició de... No? I això ens va costar canviar aquest tipus de redactats. Hem intentat fer una cosa que sigui molt motivadora i que la gent ho llegeixi i s'impregni. I hem intentat també, jo crec que ho hem aconseguit bastant, fer un tipus de redactats bastant més periodístics, diguem-ne que divertits. No? Ja sé que és horrible, però és que no vaig trobar cap altra eina per fer un núvol de tags. Això està fet sobre realment el nombre de posts que hi ha sobre cadascun d'aquests temes. Per tant, del que més hem parlat és de videojocs, aquí no se n'havia parlat, des del Departament de Cultura i molt poca cosa des de la Generalitat, alguna cosa en acció, havíem fet alguna cosa de videojocs, però realment s'ha començat ara fa uns anys a treballar seriosament i en parlem molt perquè sí que realment estem donant molta difusió de què s'està fent aquí. Vegeu, per exemple, que les apps aquí encara tenen molt de volum, ara fa molt de temps que no parlem d'apps i, per tant, en el temps això anirà baixant. Els robots, la intel·ligència artificial, segurament anirà pujant, no? Però aquests són més o menys els temes dels que hem parlat més durant aquest temps, no? Clar, parlat de temes com aquest. O sigui, el que sí que intentem és agafar temes que són d'actualitat o que són interessants per la gent i posar-li quin és el vessant cultural. Llavors, avui dia la gent està jugant a Fortnite, no farem valoració sobre si és o no addictiu, si els nens estudien o no, etc. Sí que és cert que dintre de Fortnite hi ha una presència de la dansa. Doncs per què no donar una visibilitzar quina és la relació entre un videojoc com aquest i el tema de les coreografies i els concursos coreogràfics. Aquest, per exemple, és un article que ens van demanar que el traduïssim al castellà per penjar-lo en una altra publicació, o sigui, hi ha hagut gent que ens va seguint i van adaptant aquestes històries. No? Si veieu aquí dalt, la majoria de... o molts d'aquests... Bueno, aquí tenia... Ara no sé què passa si clico. Jo provo, però si no funciona... Si no funciona, funciona... Ja, però era per fer-ho més així de... També he continuat xerrant mentre això dona voltes. És que aquest és un espai públic, un espai públic, clar, avui així funciona com funciona. Ah, no, sí, ja sé que funciona. Bueno, no, doncs llavors, també us ho volia ensenyar perquè veiéssiu una mica el tipus de posts que fem, que fem molts vídeos, que fem molts enllaços a moltes coses i que fem molts gifs, molts memes, que fem molt aquest lloc des d'on si vas estirant arribes diguem-ne a molta informació, no? Tornem a l'estat. No, aquí no. Sí. Moment homenatge a Albert Sierra, que havíem de fer aquest moment. Parlem del blog i parlem de l'àrea com si fóssim allò, bueno, som 300, no? O sigui, l'àrea de cultura digital som jo. Gràcies. Per tant, el que sí que hem fet també és crear un grup de, no sé si de fans, fidels, col·laboradors. Plorem perquè la gent ens ajudi i ens escrigui. Aquí el curiós és que tota la gent que ens ha anat passant per l'àrea, becaris o gent que ha col·laborat en moments, continuen sent gent que des d'altres llocs, des d'altres feines, troben temps els caps de setmana per escriure'ns coses. No? Un dels que fa col·laboracions de tant en tant és la Sierra del Patrimoni. Aquesta, com que és la més vista, em sembla, és la més vista de l'any gairebé. També està imposant, no? Sobre una xerrada que van fer a Vic de patrimoni digital, però veieu que també el sistema és el mateix. O sigui, posem molts vídeos, molts enllaços a moltes de les coses de les que es parlen, perquè si tu tens ganes de seguir-la, doncs sàpigues de què s'està parlant, no? O sigui, que si algú té ganes de parlar d'alguna cosa,
per favor, perquè costa bastant de fer això, no? Tenim una sèrie de seccions, una és aquesta que heu anat veient, que diu Observatori de Tendències, aquesta és la genèrica on va parar totes les coses, perquè una mica aquesta és la idea, no? Estem mirant quines són les tendències que hi ha al món sobre els temes de cultura. Després tenim aquesta dels videojocs catalans, això és una secció que fem cada mes, on hi ha tots els videojocs catalans que s'han publicat aquell mes. Després, quan aquí acaba l'any, ja no sé si l'he posat o no, ja veurem si l'he posat o no, fem un resum de tots els videojocs catalans que hi ha hagut aquell any. També pensem que no som conscients de la quantitat de gent que hi ha aquí treballant en temes de videojocs, hi ha 140 empreses, que es diu aviat, són moltes. Hi ha videojocs com aquest, el Gris, que han venut en 2 mesos o 3, 300.000 còpies, que té unes valoracions arreu del món, i és un videojoc català. I a vegades pensem que aquí ens falta ser conscients també de les coses bones que fem, no? Llavors intentem donar-li molta repercussió a tota aquesta creativitat. Després tenim una altra que bueno, també té els seus fans, que és el Fresc en Fric. Això és un apartat que em van obligar a crear, perquè jo anava posant frigades a tot arreu, i llavors la resta de gent que col·laborava al blog em van dir fes-te un apartat, i les poses totes juntes, i així no vas posant doncs, japonesos que es casen amb hologrames, que és aquesta imatge que hi ha aquí, doncs això és un senyor que s'ha casat amb aquest holograma i el certificat de matrimoni, que això és molt friqui. Però, per exemple, al costat és una exposició que vam fer al British Museum, on hi ha aquesta taula que en realitat augmentada tu pots veure, o sigui, cobra vida, diguem-ne, no? I pots veure com va haver-hi una batalla i com aquesta batalla corre per sobre de la imatge, no? Per tant, algunes són molt friquis i altres són una mica més pràctiques, no? I l'altra, que és lo similar però en seriós del tot, és això de les 10 notícies, que això intentem fer-ho cada mes però no sempre ens surt, que aquestes sí que són també aquestes coses que us deia abans, no? O sigui, que hi hagi un senyor, o per exemple aquesta notícia que surten aquí, que és aquesta cosa de que tu ara en un vídeo pots posar una cara d'algú que no és qui hi ha en el vídeo i fer un vídeo d'aquesta persona dient algo que no ha dit, no? I bueno, són coses que pensem que en el segle que estem vivint s'han de saber, després cadascú les pot jutjar o valorar, utilitzar o no, però sí que són històries que s'han de conèixer, que per exemple la gent de la cultura les hem de conèixer, no? I l'última cosa que tenim així més destacada és aquest tema de l'agenda, i aquí sí que tots els que feu coses amb temes de tecnologia, feu-nos-ho saber. Nosaltres ens mirem molt totes les newsletters que envies a Catalunya i les que envieu a Acció i tot això per treure la informació, anar-la posant aquí. Intentem que el màxim de coses que passen sobre tecnologia, les que són allò super, saps, allò blockchain per la indústria automobilística, potser no, però blockchain en general sí que ho posem, perquè hi ha gent, per exemple, nosaltres, hi ha una empresa que està treballant en blockchain i música, no? Llavors, sí que estem parlant de blockchain i posant coses sobre el blockchain, si veiem que va sobre salut, doncs potser no, no? Ens agradi o no ens agradi, aquest és el post de la vida. Nosaltres ja ens podem matar a parlar de Mart, a parlar de les exposicions de robots i art a París, a parlar de, jo què sé, mappings interactius a no sé on, de teatre amb drons. És igual. La gent el que vol és la post de les colònies i equipaments tecnològics. El més graciós és que és el més vist, o sigui, el més vist del 2018 és colònies i equipaments tecnològics 2018. El segon més vist del 2018 és colònies i campaments tecnològics 2017, i així va baixar. Per què us ho mireu els dels anys anteriors? Si ja ho actualitzem, però és el que més... O sigui, anem a ser positius. Anem a fer la lectura positiva. La lectura positiva és, d'aquí uns anys hi ha un fotimer de nens que haureu fet colònies i campaments tecnològics. Per tant, esperem que la situació del país sigui més... No? Tingui més vidilla en aquests temes i els nens estiguin com superinteressats. Fora d'aquests temes així que potser els exemples he posat especialment els més friquis perquè, no sé, tot venen com gràcia, no? Però, per exemple, vam fer tota una sèrie sobre intel·ligència artificial i cada una de les arts i, per tant,
com algoritmes creen música, com algoritmes creen llibres, o sigui, llibres escriuen, tot el tema aquest de les noves formes de narratives també hem parlat molt, com es creen arts visuals o pintures, o etc. Hem parlat això de temes de blockchain, què és blockchain, ja sé que costa d'entendre-ho, nosaltres tenim un post que em sembla que ho explica bastant, que és bastant fort d'amis, perquè jo ho vam haver d'entendre abans d'explicar-ho. Tot el tema de què són algoritmes, curiosament també és dels més vistos, com sembla que la gent ja hauria de saber, doncs no. I uns que van tenir també molt d'èxit i han funcionat molt bé és tot el tema de com descobrir les fake news i com descobrir les fake news en imatges. Que també són, no? O sigui, fins i tot amb aquest de les imatges hi havia una mena com de test de a veure si l'encertes, no? I són coses que veiem que a la gent els interessa molt, no? Com que ja heu vist que treballàvem amb el tema aquest dels videojocs, vam crear tota una guia per principiants, on van començar amb estils de videojocs, perquè la gent sapigués quina diferència hi havia entre un i un altre, música de videojocs i posar en valor que és cultura mitjançant tot això, no? Quin és l'art que hi ha darrere. Quan acaba l'any doncs fem aquest resum de videojocs de l'any, també ho fem amb l'animació, o sigui, no només ho fem amb els videojocs, sinó també amb les pel·lícules d'animació que són el més proper que tenim, diguem-ne, a tema tecnològic dintre de l'audiovisual, perquè el tema d'efectes especials encara no ho treballem gaire. No? I al final de l'any recollim també quines són els posts més vistos com les campanades. I això ho fem tant amb quins són els posts més vistos com entre la gent que les redacta, quins són els posts que recomanen. També és una manera que fem per treure, no?, una mica tornar a posar a la llum els posts durant l'any, perquè realment això és una cosa que ens costa molt de fer. Clar, nosaltres cada any potser fem, jo què sé, 70 o 80 posts i no sabem com anar-los airejant perquè es vagin trobant. No? Tot això acaba anant a parar o tal, amb un butlletí, que és aquest, que també com veieu, bueno, sí, clar, sí, que som els reis de la... O sigui, que ens encanten les coses que es belluguen, no sé si ho veieu, eh? O sigui, de vegades ens costa i anem a treure algun gif o alguna cosa, perquè és carai, al final es belluga tant tot que potser que parem. Llavors tenim el butlletí aquest. Aquest butlletí sempre posem un vídeo a dalt i un vídeo a baix. Això, aquesta informació no és informació que no és en el blog. Després, un cop a l'any sí que intentem recollir els vídeos que ens han agradat més, però sempre cada mes posem dos vídeos, que acostumen a ser, o en aquest cas, per exemple, això és un videoclip, o curs d'animació, o no sé, anuncis amb que hi hagi, doncs, jo sé, captura de moviment o efectes especials, etc. I llavors hi ha, doncs, les... Veus com es mou tot? No, sí, és culpa meva, jo ho dic. On hi ha els posts que hem fet i amb una petita explicació en l'enllaç. Per exemple, aquest any una altra cosa que fem és ara la setmana que ve hi ha el Cosmopolis, i això ho fem amb diversos festivals al cap de l'any, eh? Agafem la programació i fem un buidat de cara a els nostres lectors, què és el que els pot interessar dintre d'aquesta programació. En alguns casos, a més, en temes de teatre, en temes de festivals o de fires o de llocs similars, de vegades fem sortejos d'entrades perquè aconseguim, clar, tota aquesta gent fa molts anys que ens coneixem, i ells també consideren que nosaltres, el fet que anem tan targetitzats, arribem molt al seu públic objectiu. Llavors ens donen entrades, per exemple aquests, els de la IAM, que és un festival que hi ha també la setmana que ve, que és absolutament, o sigui, Internet Age Media, és absolutament món del futur. Doncs ens van fer un codi especial per la gent dels sectors, doncs, que són els e-sports, que és un tema, no sé si hi ha algú de turisme aquí, però també s'estan posant en aquest tema. Videojocs, les colònies, aquest és l'últim que hem fet, el Palau Digital, vam posar aquesta part del mercat perquè sí que intentem fer coses, o sigui, si vosaltres feu coses que van relacionades amb aquest món, també intentem donar difusió al que es fa dintre de casa. Aquest vídeo que era això, no? O sigui, és un dramón, eh? Us el recomano molt. També tenim un punt de rotllo dramón, vull dir, aquestes coses així, per Nadal és un drama, eh? Vas veient vídeos i passes per tot el dia, però guai. Les activitats i llavors les convocatòries, que això també ho tenim en el blog,
que és doncs, concursos de dintre, de fora, consultories, projectes que es demanen, etc. Què em deixo, què em deixo, què em deixo? Ah, un cop a l'any, generalment al juliol, als seguidors més fidels els hi fem un butlletí especial, que només el reben els que nosaltres diem 5 estrelles, que són els que no, tenen 5 estrelles perquè ens han obert més. Com una part de fidelització també, no? Com una mena d'agraïment a que ens siguin més fidels amb les coses que fem. Aquest és el Twitter nostre, que el tenim des del 2016, que veieu que també no, va tot amb la imatge del butlletí, la tenim fixat, després en general postegem, postegem coses, els blogs, els posts que nostres, retuitegem coses de la gent que fa coses similars, que s'ha convidat a Sant Agustí o gent així que està fent activitats similars i les coses que feu vosaltres que puguin ser coherents amb la nostra línia. I després una cosa que ens ha funcionat molt com a difusió, no com a, clar, no ens porta tràfic a la web, per tant això és una mica drama, però sí que ens ha portat molts followers, és que cada dia fem una efemèride. Això vol dir que temes de tecnologia o de món digital, que aquell any, doncs, no sé, ahir era l'aniversari del senyor que es va inventar el Tetris, no? I això, que sembla una... Jo de debò, que no va ser idea meva, eh? Que m'ho va venir el Becari a dir-me, per què no fem això? I dius... Diu, bueno, prova-ho, però pensant, ja ho veuràs. Doncs resulta que em motiva molt el Friquimón. Els hi encanta, llavors comenten, i jo tenia aquesta consola, jo també, i encara està a casa dels meus pares, pot fer una foto... O sigui, està dintre de tot, està com... Hi ha una sèrie de món que amb això s'hi sent molt recolzat, no? I l'altre dia parlàvem amb el Sergi que em deia, és que heu de treure aquí jocs retros, no? I estava pensant, doncs igual d'alguna manera sí que podem acabar sent el lloc on tota aquesta gent que està en aquest món es troba i es comenta coses, no? Intentem això, recuperar notícies antigues, això no ens acaba de funcionar massa, o sigui, fem una cosa que es diu fa un any i pengem notícies de l'any anterior que tampoc han passat tant. Que clar, com que vam estar parlant de blockchain, a lo millor fa 2 anys, doncs ara que podíem parlar de blockchain. Però no acabem de saber com... Si ha hagut una idea brillant sobre com treure notícies antigues i que la gent hi faci cas, direu-m'ho. Tenim un Facebook pirata, no estic mirant a ningú, que no, però el tacarem. Perquè no va, la veritat és que va haver-hi una època en què Facebook ens mentia a tots i ens deia, no, t'avies el teu post 3.200 persones, tio, va, tio, sóc poderosa. No, ara surten que t'han vist 32. I al final nosaltres, no, perquè va haver-hi un moment en què vam fer un arreglo i vam dir la veritat i passa el que hi passa. I llavors, clar, realment veiem que allà no tenim moviment i ens treu molt d'espai, molt de temps i no ens funciona i a sobre tenim el crèdit que ens fa morros. No, qualsevol cosa abans que els crèdits ens facin morros. Va dir en Sergi, pues, bueno, és una tonteria de quadro, però una mica com recollíem la informació, perquè realment tenim una informació bastant, jo crec que bastant del que està, o sigui, estem molt al dia de què està passant arreu del món amb tot això. No? Llavors tenim, per les coses que passen aquí, la gent ens escriu i ens demana que donem difusió a les seves informacions. Tenim un feedly molt petat de premsa i de mitjans estrangers, sobretot, que estan, doncs això, no? Pues ahir hi havia una cosa que deien que havien aconseguit, bueno, també us ho deixo perquè veieu la línia, eh? O sigui, que havien aconseguit tirar una partícula, tirar enrere en el temps, no? Allò com el Superman, aquell que donava voltes a la Terra i el temps tirava enrere, doncs el mateix, però el quàntic, no? Amb una partícula, no? Llavors, rebem molta informació, diguem-ne, d'aquest estil bastant apuradeta a nivell tecnològic, no? I després, tot el que seguim en Twitter, tot això ho tenim com automatitzat, amb una cosa que es diu IFTTT, de manera que se'ns va enviar un pocket, això vol dir que tenim un pocket patat, de tant en tant entrem i ens agafa por, però bueno, el dia que fem reunió amb la gent que escrivim en el butlletí,
obrim el pocket i llavors anem rascant de les notícies que tenim allà, les passem a Montrello, que on ho tenim, que és aquest, que està posat una mica per temes, com que no dona més, perquè clar, de columnes d'aquestes n'hi ha, no sé, 23, la imatge no em donava més d'aquí, però veieu que hi ha coses recèrgiques i tecnologia, hi ha museus i tecnologia, hi ha dones, que és un tema en el món tecnològic i en el món dels videojocs, el paper del tema de la dona és un drama, hi ha, no sé, wearables, hi ha moda, hi ha mil coses que anem apuntant i llavors quan tenim un gruix o veiem que hi ha unes quantes notícies que ens sembla que tenen coherència, escrivim alguna cosa i, bueno, i d'això ho passem en el... Espero que us hagi interessat, molt agradat, i que ens seguiu. Us he deixat el mail del oficial, diguem-ne, de l'àrea, per si teniu newsletters, per si teniu notícies, per si dieu ajudeu-nos a donar difusió d'això, nosaltres estem encantats, o sigui, la gent està per això. Us deixo el meu per si, jo què sé, voleu dir alguna altra cosa, i l'altre per veure si ens seguiu. Perquè clar, el que no us he dit és que tot això, jo que em considero que no arribem a massa gent, no? I que al final, ostres, bueno, vull dir que estem amb uns... Avui em sembla que estàvem a 2.811, però jo tinc un quadre, ho els miro cada dia, els seguidors que tenim a Twitter, però pensem que, ostres, els temes que toquem haurien de poder arribar a molta més gent i que segur que hi ha molta més gent que està interessada en tot això, perquè és molt plural, perquè sí que estem parlant de cultura, però no només, sí que estem parlant de tecnologia, però no només, i llavors tot aquest treballar enmig de les caixes ens hauria de donar lloc a més. O sigui que, si teniu alguna idea brillant, s'agrairia molt. I si teniu alguna pregunta, doncs també. Ja està, i ara aquí tenim... Ara m'escrivi jo la pregunta. Ara podeu preguntar. Però escrivirà, no? Tot el que vulguis. No teniu Instagram? No. És que feu unes preguntes. Sí, de vegades Instagram ja ens han dit, no, jo un Instagram general que us agradaria molt tenir. Gràcies, demanarem un Instagram. Posarem aquest moment com a... Ja us he dit que no sortiria gratis. Ho vaig dir. Jo estava tranquil·lament escalfant a la banda quan em vau fer sortir a jugar. Serà canvi d'algo. Sí, sí, jo crec que podíem fer un Instagram perquè tot el que fem jo ho veig que és molt visual. Veus la Crivillamenta? Com serà el mateix? Tenia una del director. Un segon, Sergi. El director preguntava quants subscriptors teniu 5 estrelles. Ostres, quina gran pregunta. Ara m'has enganxat. Mira que m'havia preparat totes les dades, no sé què, m'he oblidat de comptar-me 5 estrelles. No, però què els envieu? Fem un butlletí com aquest, més petit, amb només 4 o 5 notícies, i generalment intentem que hi hagi un regal d'entrades per anar a veure, no sé, per exemple, les sales de teatre que ja estan fent coses, les sales de teatre poden ser el Teatre Nacional, no estem parlant només de sales petites, que fan obres de teatre on hi ha robots, on hi ha una cosa tecnològica, on el tema és no sé què, tots ens diuen, va, us donem unes entrades per això. Bueno, dues preguntes. Una, teniu xifres de seguiment? Bueno, has dit als seguidors de Twitter, però visites al blog o alguna cosa així, les teniu? I, perdona, i després faig una altra pregunta. El butlletí tampoc no és corporatiu, no? No sé si us havíeu adonat, jo vaig flipar molt de que em convidéssim. El Jordi fa anys que tenim allò, aquesta cosa que uneix tant, no? Sí, jo soc una autèntica friqui, o sigui, pensa que jo crec que miro les entrades al blog 5 cops al dia i tot. Estem amb un centenar, és que clar, és que fa pena dir-ho, perquè jo crec que hauríem de tenir més, però bueno, estem amb uns 20 i escaig mil a l'any,
25, 26.000 a l'any, un centenar diaris, per mi és poca gent això, no? O sigui, crec que n'hauríem de tenir més abast, però ho he fet, jo crec que he fet tots els cursos que em donen, clar, si penseu que jo tinc una àrea, o sigui, per això és mínim, i a part d'això tenim, no? O sigui, és que aquest mes cada dia xerro en un lloc la setmana que ve, no? O sigui, hi ha informes, visites, reunions, tenim un director general, una consellera, etc. Bueno, consellera, en fi. I vull dir que té menys, no? Però que bueno, vull dir que et dona fins on dona. Llavors sí que he intentat fer el màxim d'intents de veure com es pot captar més seguidors, però és que realment ja no... Això també us demano ajuda, que si algú té una idea brillant, jo us ho agrairé infinit, perquè bueno, doncs portem 4 anys amb aquest tema, jo crec que tenim gent molt fidel que ens segueix, hi ha gent, jo què sé, el Danyet, el Janis Roca, són superfans que ens fan difusió de moltes coses, tot i així doncs, ens falta que trencar un punt, o hi ha alguna cosa que no ho estem fent prou bé, també pot ser. M'has fet una comèdia? Ah, sí, no, és més, és un mèrit. És un mèrit. És que ara posaré corporativa, però és que a l'ISEC tot ho fem amb ells. Mònica. Vull dir que no és l'únic, vull dir que tota la comunicació que fem. O sigui, abans ell deia parlar de Catalanars, Catalanars és una altra marca que tenim per internacionalització entre el l'ISEC, que també té uns butlletins, i fa molts anys que els fem amb això. Clar, és veritat que és bastant més mono. Gràcies per la banda sonora. Sí, no, està el dia és bastant més mono i surt la banda sonora. A nivell de protecció de dades, el Menchi no té cap. Bueno, han canviat les normatives, van tenir un problema en un moment amb el tema com va canviar la protecció de dades a Europa, van canviar la normativa i ara tenen... Nosaltres ho seguim tan estrictament que per mi és excessiu. Bueno, o sigui, crec que és un tema que ens n'hauríem de parlar, de què passa amb tot el tema. És que no pot, o sigui, el que no pot ser és que Facebook i Cambridge Analytica montin un pollo i arran d'això milions de projectes d'Europa han de canviar tota la seva política de protecció de dades i fer mails i la gent ha d'estar donant no que eren, no? I aquests senyors continuen treballant igual a la seva bola, perquè Cambridge Analytica ha desaparegut per mil 300 mil. No? Llavors, aquí nosaltres vam perdre, dintre del que va ser com a mínim, en la comparativa entre de l'ISEC no vam perdre tant, estem amb un 50% dels followers que teníem o dels registres que teníem i ara volem fer una... ja ens han dit, hem parlat amb juristes, ja ens han dit que es pot fer, volem fer una micro tal de... Això és el que t'has perdut i fer un butlletí especial amb notícies que aquesta gent no ha rebut, diguem-ne. Però així recuperem alguns de tots aquests, no? Però ho van arreglar el tema aquest de Bèlgica. Sí, la gent va adaptar els seus termes de condició i a més va muntar servidors a Europa, que és un dels punts que exigeix. Perdona, el nombre de subscriptors al butlletí ho has dit? No he dit. Ho sou, eh? En tenim dels d'abans, diguem-ne, dels que encara esperem recuperar, tenim 1.500. Però ara estem enviant com uns 700 i alguna cosa. Per tant, clar, jo continuo. Hauríem de ser més. És veritat que ens entra molta gent des de xarxes. És que jo crec que la gent, el tema dels butlletins, que nosaltres també el fem diferent de les notícies puntuals perquè ens mola, no? El fet de... Hi ha una informació afegida i a tota aquesta cosa de les entrades només les donem a la gent que està registrada. Però tot i així, jo crec que hi ha hagut un punt de... Estic fart de rebre newsletters, o sigui, es va aflorar un... Estic fart de rebre newsletters que va córrer com si fos un virus de la grip i la gent s'ha donat de baixa. A més, ho explicava, o sigui, la gent ho explicava amb aquell orgull de la gent que diu jo jugo a Candy Crush i no he pagat mai res. Doncs, de los creadores de jo jugo a Candy Crush i no he pagat mai res, arriba... he dit que no a totes les newsletters que m'han arribat. I dius, pues allà tu, tota aquesta informació que t'estàs perdent. No? Però clar, jo crec que aquí va ser un problema. Igualment allà a l'ISEC també tenim això, la gent que s'ha quedat amb un 20% dels subscriptors. No sé vosaltres com ho heu tingut.
una altra cosa, dir el percentatge de gent que obre el butlletí? Això estem en un 40 i algo per cent. Sí, això és veritat que el percentatge sí que, clar, lògicament ens ha pujat molt, perquè estàvem en gairebé 30 i hem arribat al 40 i pico. I per acabar, a través de Twitter feu difusió del butlletí? Per... Sí. Amb un format estàndard? O... El metge m'ha permet que quan publiques, ho publica tot arreu, ho publica tot arreu a l'hora. Llavors, això ho fem en el mateix moment en què surten, per lo bueno i per lo malo, donant el mateix, perquè clar, què passa, hi ha gent que ja ho rep pel Twitter i ja no te l'obre, eh? Per tant, no sé si això és un error que hauríem de mesurar els timings diferentment, no? Però aquí en aquest moment surt disparat, llavors l'anem penjant i després fem una certa planificació de cada dia anar penjant els posts. Però com a blog sencer, com a butlletí sencer, jo crec que no tornem a publicitat, potser l'hauríem de tornar a publicitar. I la manera de fer la subscripció, ho feu també per Twitter? No que surti quan ho envieu, sí, sinó per recordar és, que existeix? El que fem és els dies abans, un parell de dies abans o un dia abans, és fer el tuit aquell de demà surt el butlletí, no està sortint, no sabrà res sobre aquest tema, aquest tema, aquest tema, aquest tema. I això és veritat que també ens funciona, que se'n subscriu, però en el fons estàs movent en el mateix cercle de gent que ja es fa teu. És veritat que jo això ho moc des d'aquest i ho moc des del meu personal, que tinc bastants més followers, i llavors sí que creua, no? O sigui, acabes creuant, no? Els meus, que tinc 7.000 o així, amb els 7.000, no? Però si vosaltres ens ajudeu, doncs tindrem molts més, clar. No sé. El Xavier La Sauca no ha vingut. És que és un mega fan. Jo volia conèixer, és un mega fan, li agraden tot, es fan likes a tot. Es fan de tots els blogs, a la manera. Ah, vale, gràcies. Ho veieu, no? Com el Jordi deia, si jo tenim... Hi ha un altre aquí, hi ha un feeling. Ens adorem. No teniu idees brillants per donar-me, va. Segur que els vostres blogs funcionen superbé i... Heu fet alguna cosa... Potser algun col·laborador sortirà. Clar, ningú vol escriure. No? O penseu que, jo no sé, que teniu alguna cosa en els vostres temes que puguem nosaltres donar-li la volta per el tema de la cultura o al revés, no? O que hi ha alguna cosa nostra que es pot adaptar al vostre? Una pregunta. Hola, una pregunta. Feu producció de vídeos propis, ni que siguin curts, perquè els vídeos són molt eficaços per xarxes. Ja, però o sigui, torno a dir que sóc jo sola o no. Ho vam intentar, eh? T'he de dir que vam tenir una becària brillant, que la recomano, si algú està buscant algú, jo tinc una becària brillant, que està a casa, més o menys, que és brillant. I ella volia fer-ho, això, i vam pensar en com podíem fer-ho d'una manera molt senzilla. I ens va costar una mica, perquè clar, si el so és bo, has d'anar el so a part, llavors necessites un programa que posis el so i la imatge, llavors ja comences a tirar hores, no? Jo crec que no en sabem prou encara, la Maria ens ha de fer un curs d'això. No. També soc un aprenent, però per exemple els vídeos d'acció, ara sí que, bon, ara que ho heu dit, això, me'l vaig estar fixant per la campanya del mobile. Bueno, jo, no sé, llavors us volia felicitar perquè he trobat que havíeu fet molt bona feina amb això, amb vídeos molt curts, amb els titulars, i ara clar, hi ha el tema del so afegit, no? Que per accessibilitat hi estem obligats. Aquí l'escriptor. Ha sortit un color de res. No, ja fa dir, n'ha fet un munt, n'has fet 3 o 4, tu. Heu fet alguna campanya, és a dir, teniu una sèrie de seguidors o col·laboradors habituals, no jo, sinó, jo què sé, l'Òscar García Panyella de la ENTI. Segur que teniu 20, 30, 40 persones que tots tenen 5.000 a 10.000 seguidors d'aquest mundillo. Heu fet campanya amb ells com a, diguem, recomanadors vostres o com a prescriptors
per ampliar, perquè no és normal que tu tinguis el doble de followers que el teu canal oficial, no és normal. Sí que és normal perquè tu posteges molt. Sí, però el canal aquest té un potencial de públic molt gran en el qual no estàs arribant, no entenc per què. I igual és que el butlletí, igual ens posem el cap molt al butlletí i igual el butlletí no és el mitjà. Podria ser la conclusió. Però és que al Twitter tampoc teniu tanta gent i al Twitter seria el mitjà. Vist des de fora sense pillar-ho un moment. Igual a Instagram m'ho peteu i teniu 100.000 persones de... Poseu la Rosalia al primer post i ja està, va bé. Però teniu un potencial de seguidors que no esteu arribant i no sé si aquesta corona de col·laboradors o de gent fidel podria ser una manera d'arribar-hi, perquè segur que la gent hi és i el contingut és interessant. I una altra pregunta és, quantes hores dediqueu a aquesta captació? Això del poc no sé el que és. No sé el que és el poc. Ni el IFO, IFS, no sé què has dit allò. IFT. Abandones la sala. Estàs dominat. Jo miro el Twitter i ja està. Però com gestioneu aquesta ingesta de... És a dir, el treu que heu ensenyat és gegant. Quantes hores dediques a mirar-te el treu aquest? O sigui, és gegant perquè jo el que no... O és que no arribes a vell de YouTube? No, o sigui, el bo del tema és que el que va allà, el que va, està llegit. Clar. O sigui, l'altre, el repositori a l'obèstia, és l'altre, és el pocket aquest, que això és un... És l'evolució d'una cosa que es deia Reddit Later. Llavors, és això, tu ho envies allà i quan tingui una estona ja m'ho llegiré. Llavors, allà vas mirant i dius, ah, doncs mira, hi ha aquest tema, que parlen del mateix, problemes de Facebook amb no sé què, doncs tots aquests tenen el mateix tema, anem a escriure sobre això. Però que regues manualment entre ells. Clar. Perquè aquesta és la feinada. Clar. Però és que si no, com... No, hi hauria d'haver-hi algun tipus de connector... Pot haver-hi, Manifest, jo crec que hi hauria alguna manera de connectar-ho. Es podria buscar algun tipus de programa, com hi ha comptadors per el Trello, que et comptabilitzen les dades del projecte dedicat, o com hi ha... Però com ho feu vosaltres per recollir la informació i posar-la quan has de treballar en comú amb altra gent? Perquè el problema no ets tu sol. Si jo soc jo sola, doncs em miro i busco. Nosaltres també fem servir Trello, però per programar, o sigui, com a gestor de coneixement o d'editorialització per casos d'emergència o de situacions d'emergència, per exemple. Jo crec, tornant una mica a la pregunta de l'Albert, que les dues preguntes que has fet estan una mica... el quid de la qüestió, que és la primera d'elles, per què no hi ha prou gent, i l'altra és com gestionar tota la informació, doncs potser n'hi ha arribat al punt que la gent ja no podem ens subscriure tant perquè tenim tants inputs, tants canals als que apuntar-nos, que estem col·lapsats i no donem més. I el que estem veient nosaltres, analitzant el número de seguidors que segueix la gent, és que cada vegada la gent segueix menys gent. Quan fa un temps dedicàvem 2 hores diàries a consultar informació a la xarxa social, doncs ara en dediquem 1 hora i mitja perquè estem ja col·lapsats. O sigui que potser va per aquí una mica la cosa, potser em sembla que són pocs els usuaris, però si estan fidelitzats i la gent segueix i participa, doncs potser són els que han de ser, són els que s'estimen. Jo que sí que és incident, perquè si no sembla que m'estic aquí automatxacant, no sé si ho continua, no? El que sí que està clar és que la gent que tenim és molt fidel. I això sí que ho notes, no? Clar, són els llocs i la gent te'n parla i per tant, bueno, s'ho llegeixen i ho interioritzen i t'ho demanen i et diuen, escolta, no heu parlat de no sé què o encara no heu penjat cap article sobre això que l'any passat vau fer o, per exemple, una cosa que ens ha donat és que és molta visibilitat a nivell de Catalunya i a nivell de l'Estat, perquè clar, no hi ha una entitat com aquesta en cap altre lloc dintre de, ni de Catalunya, ni de les administracions, ni de l'Estat, no? Llavors això sí que dona doncs, que ens demanin curadoria de vídeos, per exemple, ens han arribat a demanar en congressos de dir, escolta, volem fer un espai on hi hagi vídeos de temes així
com diferents, com, com més doncs, trencadors, o busqueu-me 5-6 vídeos que vull fer una sessió que parli d'imatge o de noves formes de narrativa en audiovisual, o la setmana que ve fem aquesta taula a Cosmòpolis sobre, doncs això, sobre com es narra per altre tipus de projectes, i per exemple parlem doncs, d'escriure per ser representat per robots, o sigui, és veritat que això, jo crec que, ara vaig a posar-me maximalista, però sí que posiciono la Generalitat com un lloc que en termes de cultura està mirant cap a la innovació. No només estem, i molt bé i molt fort, treballant per la cultura tradicional i per la creació contemporània, sinó mirant què és el que ens vindrà. I jo crec que això com a posicionament em sembla molt important i ens ha donat, tot i que tots aquests números puguin semblar i ser petits, ens ha donat un prestigi important. Però si a més ens llegis tot Déu, ja seria un bomba, no? O sigui que, no sé. Jo de debò que això, que amb el La Sauca, que no hi és, estàvem parlant de si podíem fer algun post conjunt entre la cerca i nosaltres, de temes, doncs això, no? El millor de YouTube. Per exemple, un altre dels temes que ens han funcionat molt bé sempre també és el tema dels youtubers, no? Doncs parlar de youtubers de ciència o de temes creuats així, que siguin coses que per nosaltres siguin de la nostra ADN, que si ho entreu ja veureu quin tipus de temes parlem, però que per altres departaments de la Generalitat no puguin ser. No? Per exemple, vam parlar amb un altre que va tenir molt d'èxit, va ser un que parlàvem de com la tecnologia es feia servir en el tema dels refugiats, i vam fer dos articles sobre aquest tema, que clar que no és un article estrictament cultural, però sí que tornem a estar en aquest punt, no? entre la tecnologia i el món contemporani, que això segur que hi ha algun altre departament que li podria interessar, que podríem treballar-ho, no? Jo que sí. Jo m'ho ofereixo. I ofereixes el teu espai. O bé, el meu espai de les hores i energia i un dia el treu i el pocket. L'última pregunta, alguna més? Si no, moltes gràcies per venir i ens veiem.